El dilluns 16 de novembre es va celebrar l'últim ple municipal i per tractar i analitzar algunes mocions així com l'actualitat política santcugatenca. Avui a Contraportada ens acompanya Pere Soler, portaveu i també regidor del Partit Socialista aquí a Sant Cugat. Benvingut, Pere. Gràcies. Parlàvem en l'entradeta d'aquest ple municipal del mes de novembre, però m'agradaria traslladar-nos a octubre, que es va tractar el tema de la rebaixa de l'IBI, molt polèmica, i que finalment ha d'haver-hi una negociació entre l'oposició i el govern. Vosaltres què demaneu respecte a aquest tema, Pere? Bé, nosaltres no som partidaris de la rebaixa d'impostos. Nosaltres creiem que els impostos han de servir per cobrir les necessitats de serveis públics i, per tant, no som partidaris de la rebaixa. Sí que és veritat que en els darrers anys l'IBI, estem parlant dels darrers 20 anys, l'IBI ha pujat de manera desproporcionada a Sant Cugat. No? I sempre ens hem trobat amb una llacuna, que és l'any electoral sempre es congelava, no rebaixava. Ara sembla ser que tenim una petita, una lleugera rebaixa, que això doncs, ajudarà d'alguna manera doncs, a l'atenció de les butxaques de les persones. Però tenim un petit problema amb l'IBI. L'IBI és, no hi pots aplicar determinats tipus de tarifació social, per exemple. No pots mirar amb concepte de tarifació social, sinó que és una rebaixa lineal. Per tant, vol dir que qui més pagava deixarà de pagar menys també. De pagar més, és a dir, els que més paguen són els que es veuran més beneficiats per aquesta rebaixa de l'IBI. Per tant, nosaltres entenem que això és una qüestió totalment injusta i que això hauria d'estar compensat d'algun altre tipus. Nosaltres fa anys que estem dient que l'IBI s'ha d'adequar al que és el nivell de vida de Sant Cugat. Hi ha també situacions que són complexes de cobrament d'IBIs tenim present la projecció de construcció, és a dir, hi ha casuístiques molt diferents, però el que sí que estem lluitant és perquè el govern de l'Estat i que el govern municipal demani amb vehemència la revisió de la ponència cadastral, la que ens permetria d'alguna manera regular quin és el percentatge d'IBI que ens pertoca tocar com a ciutadans i com ho hauríem d'afrontar això. Per tant, imagino que en els pròxims mesos hi haurà una negociació amb govern, no? D'aquí Sant Cugat i arribareu a una conclusió. Bé, quina hauria de ser, Pere? Perquè clar... No, la conclusió és que el PSC en aquest moment no suma per poder arribar a aquesta majoria que el govern necessita per lograr tirar endavant aquesta rebaixa de l'IBI. Nosaltres li plantejarem, ja li vam plantejar en una primera reunió amb el tinent d'alcalde Carles Borreroles, doncs quina era la nostra voluntat de tirar cap a la revisió cadastral i la ponència cadastral i que a més s'havien de compensar d'alguna manera, i parlo de paraula compensar perquè legalment no és correcte, però sí a través de subvencions o a través d'ajut, doncs aquesta diferenciació de la rebaixa lineal de l'IBI. Per tant, nosaltres estem per aquesta tessitura. També us dic una cosa, la rebaixa de l'IBI no suposarà un decreixement dels impostos del que cobrarà aquest ajuntament, perquè tenim les plusvàlues i tenim altres elements que ens permeten dir que aquesta rebaixa de l'IBI que podia suposar una rebaixa en el pressupost municipal no serà tant. S'han mirat molt bé els números han vist que podien fer aquest gest, perquè és gesticular, però segueixo dient que qui més en sortirà beneficiat són aquelles persones doncs, que paguen un IBI més alt, per tant, les grans rendes. Una altra notícia, un altre cas que s'ha seguit molt és el Petrum 2, no? Aquí a Sant Cugat s'ha format una comissió informativa, que hi ets present, oi que sí, Pere? Correcte. Com va aquesta sessió informativa? Bueno, és una comissió informativa especial, perquè no, per no posar-li el nom d'investigació, està desenvolupant els primers treballs preliminars de posada d'informació sobre la taula. La veritat és que el nostre grup no està gaire esperançat en treure l'entrellat, perquè vivim en un ajuntament que és idíl·lic, tot ho fem bé, ningú assumeix responsabilitats ni qüestions, i el problema d'això és que aquest cas Petrum 2 doncs, es podria derivar amb altres casos que puguin sortir en temps, perquè el que s'està veient que no és una qüestió de Sant Cugat, és una qüestió de país, és una qüestió endèmica, és una qüestió estructural de qui ha estat governant aquest país durant tants anys i que doncs, ha fet pinzellades. Podríem dir, home, sí, però hem de mirar dos nivells, no? La responsabilitat que en tenim a nivell municipal i la responsabilitat que en tenen com a formació política d'haver estat governant tants anys. Bé, jo crec que aquesta disjuntiva amb un govern que porta 28 anys governant a Sant Cugat doncs, és difícil. Nosaltres assistirem, demanarem les compareixences de qui faci falta i mirarem de treure l'entrellat,
però també és cert que donada la nostra localització o donant el nostre espai de municipal, molt possiblement traiem unes conclusions que podran ser presumptes, però que realment no diríem res. Algunes qüestions sí que han sortit ja, és que s'havien fet algunes tramitacions, algunes coses, però que són curiositats, que no haguessin sortit si no hagués estat l'expedient sobre la taula, però que, en definitiva, s'han d'acabar de dirimir. L'Ajuntament està facilitant aquestes informacions? Bueno, l'Ajuntament té l'obligació de facilitar aquestes informacions, i dintre de les informacions i del que es té, perquè molta d'aquesta informació ja està dipositada en els jutjats, i és molt fàcil de quan no vols donar una informació, jo no dic que passi, però vol dir que està en el jutjat, ja ho veurem. En tot cas, podríem citar declarant aquesta compareixença al jutge, és una broma, perquè ens expliqui una mica amb què es tracta això. Pere, anem a parlar de l'últim ple municipal, celebrat el dilluns 16 de novembre. Vosaltres vau presentar una moció per acabar amb el finançament d'aquestes escoles que s'agreguen per sexes. Finalment va ser aprovada, 13 vots a favor, 12 en contra. Què buscàveu amb aquesta moció, Pere? Doncs buscàvem això. Buscàvem que Sant Cugat es posicionés com a municipi, demanant i instant a la Generalitat i al Parlament de Catalunya que modifiqui la llei, la LEC, la llei actual d'educació, en els apartats que incideixen en la concertació d'escoles que s'agreguen per sexes. Senzillament buscàvem això. Qui vulgui veure a darrere altres conspiracions i tal, que s'ho facin mirar. Nosaltres ens hem entrevistat amb les diverses escoles que ens han sol·licitat, hem tingut reunions molt cordials, però també hi han estat molt respectuoses i jo crec que s'ha de posar en valor. També es va veure en el ple una imatge bastant lamentable del president de la Federació d'Associacions de Pares d'aquest col·lectiu, ratllant a l'insult, no? Tillant d'ignorància, de mala fe, etcètera, i que darrere eren conspiracions no sé de quin tipus ideològiques. Òbviament hi ha ideologia en aquesta moció, però ideologia perquè estava en el programa electoral, i quan una formació política fa un programa electoral fa ideologia, no ens amaguem. L'únic que buscàvem és dir, nosaltres no estem d'acord que el model d'educació que s'hagi de pagar amb recursos públics, és a dir, el model d'educació pública, surtin determinades premisses. I nosaltres el que entenem és que aquesta educació ha de ser igualitària. Dèiem que la formació està composta de dos grans potes. La primera pota és la formació dels propis alumnats, formació personal, de valors, formació de convivència, i aquests valors ha de ser d'igualtat. I la segona pota és la pota del coneixement, l'adquisició del coneixement. Quan els poses junts, entens el que és l'etapa educativa d'un infant o d'un jove o d'una jove. I el que nosaltres diem és que això no es pot deslligar. Per tant, la realitat social que es viu al carrer s'ha de viure també a les aules. És molt difícil ensenyar el valor d'igualtat, de respecte, en base a una formació on tens separada una part de la població que és el sexe contrari. Per tant, nosaltres apostem perquè el model d'ensenyament d'educació pública a Catalunya sigui la coeducació, els valors de coeducació, i per tant entenem que tot aquell que se surti d'aquest sistema, doncs escolti'm, que cadascú, sense negar els valors que estan donant aquestes escoles, que no hi vull entrar, perquè llavors sí que entraríem en un altre tipus d'ideologia, sinó senzillament, nosaltres no neguem que ningú pugui ensenyar els seus fills com creu que hagin de fer, però els recursos públics han d'estar destinats a un model que tingui la base la igualtat. Hi ha hagut moltes dones en la història del nostre país que han lluitat per la igualtat. I Clara Campoamor, que va ser la precursora del sufragi universal a la República, ho deia 10 anys abans de la Declaració dels Drets Humans, ja deia que la igualtat de les persones s'havia de començar en l'etapa educativa. I a més a més, si em permets, no, perquè m'agrada posar-ho en valor, nosaltres, els referents de l'esquerra i els referents del socialisme català, han tingut molts referents. Rosa Sensat, Maria Aureli Campmany, Marta Mata, Àngels Ferrer, és a dir, som persones que han lluitat per la igualtat i són referents femenins. A mi m'agradaria que aquestes escoles que tenen com a model l'escola segregada em posin referents femenins donant la bondat del seu sistema educatiu. Convergència va votar en contra, juntament amb el Partit Popular. També és el primer cop que Convergència perd una votació. Us va sorprendre la postura de Convergència? No, perquè en el passat mandat havíem ja fet alguna moció que no era pràcticament igual, però que un dels acords era aquest.
la retirada del concert a les escoles que s'agraven per sexes. No ens va sorprendre, sabem que Convergència i Unió responen a determinats lobbies i la seva ideologia i la seva manera d'entendre l'educació dista molt el nostre model d'educació, malgrat haver aconseguit un consens a la LEC. El que jo sí que vull posar en valor és que moltes vegades la feina política que es fa des dels grups s'ha de posar sobre la taula. I per primera vegada en 28 anys Convergència i Unió ha perdut una votació en el ple municipal. I no l'ha perdut a mans de la segona formació política, sinó l'ha perdut a mans d'una formació política que té un sol regidor i que ha estat capaç de lograr el consens amb la resta de forces polítiques que podien fer-ho, que en aquest cas ha estat incomiablement de la mà d'Iniciativa, que no ho dubtàvem i que a més són companys de viatge en aquest sentit, malgrat haguéssim tingut les nostres diferències en l'aprovació de la LEC, i jo crec que en aquest moment em sentia més a prop d'Iniciativa que potser a vegades del PSC, justament amb aquest articulat, però després la connivència d'Esquerra Republicana i de la CUP i sobretot de Ciutadans, que ha estat el valor, el plus que li ha donat. Sense cap dels suports obtingut per cap formació, si algú s'hagués despenjat, aquesta moció no hagués tirat enrere. Sí, perquè a més està molt renyida, 13 a favor, 12 en contra, per tant... Són les noves majories del nostre ple municipal que ens han de permetre fer coses que no hem fet fins ara. No hem estat capaços de posar-nos d'acord amb el cartipàs, no hem estat capaços de posar-nos d'acord amb les retribucions municipals, no hem estat capaços de posar-nos amb els consells de barri. Una qüestió que és més aviat ideològica i més aviat testimonial, doncs ens hi hem posat d'acord. I jo celebro que aquest ha de ser el primer pas per l'entesa per tirar temes de ciutat endavant des de l'oposició. Perfecte. Pere, se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista. Saps que són curtes. Però abans d'acabar, molt breument, m'agradaria que tractar un últim tema, que és en aquest ple municipal es va votar el pacte social contra la corrupció. D'acord? Vosaltres vau votar en contra. Molt breument, Pere, per què? Les paraules són molt boniques, però darrere aquest pacte social contra la corrupció no hi ha el que puguin reflectir aquestes paraules. Darrere s'hi amaguen altres interessos i el mínim que ens sorprèn és que la pròpia CUP, els propis governs, els propis municipis on governa la CUP, aquesta moció no ha estat presentada. S'ha de veure molt bé d'on parteix, quin és el col·lectiu que hi ha darrere i veure que realment queden molt bé les paraules, però que nosaltres hem posat mecanismes sobre la taula, tant al Parlament de Catalunya com al Congrés dels Diputats, com a l'Ajuntament de Sant Cugat, per vetllar perquè no hi hagi corrupció i per la transparència. Jo crec que amb això, ara per ara, n'hi ha suficient. Doncs Pere, ara sí, ja se'ns ha acabat el temps. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu també. Nosaltres arribem aquí al contraportador d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.